portem nou vídeo. Avui toca parlar de l'explicació del nan cucut de la plaça Nova. Un nan cucut molt simpàtic i molt rialler, molt bonic. Bé, abans de tot, subscriviu-vos, doneu-li like i comencem el vídeo. El nan cucut de la plaça Nova. El cabrós del cucut, inspirat en el personatge del setmanari Centric del mateix nom, obra de Gaietà Cornet, va ser construït l'any 1907 a les Arts Religioses Olot. En Cucut, un camperol morrí amb barretina i un gran llaç groc, muntant dalt un ase i portant un paraigües. Va participar en les festes de Sant Roc de Barcelona a la plaça Nova fins l'any 1924, quan es va desaparèixer. Va ser recuperat per l'Associació de Festes de la Plaça i l'any 1986, amb la forma de nan de mida més gran, amb trets més suaus i rostre més amable que l'original. Obra de Domènec Humbert Villceró per acompanyar els gegants de Sant Roc de la plaça Nova, especialment durant el seguici de Sant Roc i processó de festiva de Corpus. Les seves portadors gairebé sempre han estat dones. Són guanyadors com cucuteres. La seva dansa és ball del nan cucut, amb música de Carles Mas i dels grallers La Pessigollo, coreografia de Xavier Cordomeu. Està inspirat en uns compassos de flauta màgica de Mozart. Cucut. Aquest nan cucut és divertit, molt simpàtic, en directe així ballant no l'he vist mai, però l'he vist a la casa dels entremesos, i que és un nan molt eixerit, molt amable, i de goma és fet per fuster i també jo crec que l'està molt bé. El seu barri és el barri gòtic i el districte Ciutat Vella, com altres figures. Doncs espero que us hagi agradat molt aquest nou vídeo, on hem parlat de la història del nan cucut de la plaça Nova de Goma. És una història emblemàtica. És un nan molt eixerit i molt amable i que és simpàtic. També us vull dir que properament tindrem preguntes i respostes, segurament tindrem preguntes i respostes. Algun dia d'aquests doncs penjaré la història perquè em fica preguntes i les respondré en el vídeo. Doncs ara sí, toca despedir-nos, ens veiem en el pròxim vídeo de Bé els gegants. Doneu-li like.